El d'enguany torna a ser un diumenge de Rams atípic, marcat per les restriccions sanitàries. Ara bé, la jornada que enceta oficialment la Setmana Santa s'ha sabut reinventar a la selva atenent a les circumstàncies. El castell del Paborde i l'església de Sant Andreu han estat les dues ubicacions on s'han concentrat els actes. La benedicció de les palmes, palmons i rams de llorer, gairebé simbòlica, s'ha fet al mateix temple amb els fidels asseguts als bancs per tal de minimitzar el moviment de persones. L'acte, de fet, ha reemplaçat la tradicional processó de diumenge de Rams que discorria de l'església de Sant Rafel fins a l'església parroquial. L'ofici religiós ha estat presidit per mossèn Joan Corieses amb l'acompanyament musical de l'Escola Cantorum i ha comptat amb el lliurament del ciri pasqual per part de representants de la confraria de la Sang. La figura del Sant Crist ha estat present durant tota la celebració eucarística, un fet que ha permès contemplar la restaurada peanya que suporta el tall, una de les actuacions de conservació més recent portada a terme per la confraria. Ja a la tarda, el temple parroquial ha tornat a obrir les portes al públic, en aquesta ocasió per viure el que segurament sigui el moment més icònic de la Setmana Santa d'enguany, el Via Crucis a l'interior de l'església. Per primera vegada des d'aquella ja llunyana Setmana Santa de 2019, s'han tornat a presenciar en directe alguns dels moments clau de la celebració salvatana, com el toc de timbal i trompeta, el pas dels armats, el crister carregant amb el Sant Crist, la 24ena avillada amb la característica túnica negra i el coll blanc o la lectura de les estacions del Via Crucis. Josep Maria Puig i Baget i Lídia Roig han donat veu als textos litúrgics que s'han alternat en passatges musicals a càrrec dels músics i cantors de la Setmana Santa salvatana. Des de Canal Camp s'ha enregistrat íntegrament el Via Crucis de diumenge de Rams, que s'emetrà per la televisió aquest divendres sant a les 11 del matí i a les 7 de la tarda. El tradicional pregó de Setmana Santa s'ha vist enguany substituït per una conferència divulgativa centrada al voltant de la recent restauració de les imatges de la Mare de Déu de la Soledat, el Natzarè i els dos jueus del Pas de la Flagel·lació. Una tasca que va anar a càrrec dels tècnics del taller reusenc de conservació i restauració a Vall, Aleix Vall, Sara Guerrero i Carlos Morillo. Ells tres han estat els protagonistes precisament de la ponència orientada a exposar aquest complex i sovint desconegut procés. Sara Guerrero ha abordat l'explicació des d'una òptica purament tècnica, exposant els passos de conservació que s'han hagut d'aplicar concretament a les figures salvatanes. Ha parlat sobre la manera en què es van establir els criteris d'intervenció de les peces i quins passos es van seguir, des de la documentació inicial, passant pels processos químics que s'hi han aplicat, o altres fases com la reintegració cromàtica, prou interessant, ha assenyalat, en el cas del Natzarè. Guerrero ha mostrat fotografies de l'abans i el després dels talls que han servit per deixar palès l'estat en què es trobaven i tot el treball que ha permès restablir les seves característiques genuïnes. Aleix Vall ha fet especial menció a la riquesa patrimonial dels talls salvatans i ha aprofitat la vinentesa per reivindicar també el treball dels restauradors. Un dels altres aspectes que hem volgut parlar és per discernir sobre la diferència entre un artesà i un pintor o un artista en un científic o un restaurador, que en aquest cas som nosaltres, persones titulades amb carrera i amb uns estudis superiors per tal de poder intervenir aquest tipus d'obres, perquè potser una persona no qualificada, el resultat després pot quedar immanent sobre la peça i tenir uns efectes connotatius, en aquest cas denotatius, en aquestes peces. Els processos de conservació preventiva de les peces salvatanes, especialment necessaris en casos com aquests, d'obres vives que s'exposen al culte o surten en processó, han ocupat l'explicació del restaurador Carlos Morillo, que ha tancat l'acte. Tant Lluïsa Garriga com a procuradora com Josep Masdeu, alcalde de la Selva i alhora president de la confraria, han intervingut a l'inici i al final de l'acte respectivament, tot recordant l'excepcionalitat del moment pel que fa a la celebració de la Setmana Santa i posant en valor la implicació de la ciutadania a l'hora de viure i fer-se seva la festivitat. Acte seguit, els assistents s'han desplaçat fins al primer pis del Castell del Paborde per tal de visitar la doble exposició sobre la Setmana Santa al municipi. Aquesta iniciativa és un dels principals reclams d'enguany i està adreçada tant a salvatans com a persones vingudes d'arreu de Catalunya que vulguin entendre com i de quina manera es viu aquesta festa a la vila.
La primera d'elles és la Setmana Santa Salvatana Pas a Pas, un recorregut visual i sonor per l'imaginari que defineix i dona sentit a les nostres processons, des de la indumentària dels armats, passant pels trofeus, així com per les diferents vestes i, com a punt més destacat, les imatges dels passos restaurades. Tot plegat s'acompanya de textos que contextualitzen en l'espai i en el temps cadascun d'aquests elements, a més de fotografies retrospectives. Les fotografies són precisament l'eix vertebrador de la segona de les mostres que es poden visitar al castell. Es tracta de petjades de tradició, diverses instantànies capturades per la lent de socis de l'agrupació reusenca Fotocamp durant el Via Crucis de Divendres Sant, declarat al municipi com a festa tradicional d'interès nacional. Són fotografies que juguen amb la perspectiva, amb la llum, que aprofiten el ventall cromàtic de l'albada vista des del Calvari i retraten un moment únic. Ambdues mostres es poden visitar fins al pròxim 4 d'abril.